des del nostre grup els hem de dir que hem tingut moltíssimes dificultats per poder treballar aquests pressupostos de forma adequada, degut a que s'ha anat transmetent la informació en diferents moments. S'han fet o s'han modificat qüestions pressupostàries que comporten un estudi una mica més acurat, com és la reanualització de les inversions, i que és una cosa que se'ns va presentar de forma oficial, diguéssim, només fa 5 dies. Avui al migdia o al mig matí hem rebut la memòria d'alcaldia en la que es fa una mica de resum d'això dels pressupostos, i l'informe d'intervenció, com comentaven alguns dels grups anteriors, hem rebut a les dues. Aleshores, ha sigut una mica complex poder treballar això, i jo entenc que hauran sorgit imprevistos, que hi ha hagut canvis en la regidoria i de més qüestions, però m'agradaria recordar-los que això que ha passat avui o pot passar perquè vostès tenen el luxe de gaudir d'una majoria absoluta, que entenc que se l'han guanyat de vostès a les urnes, però governar majoria absoluta hauria de ser un exercici, hauria de comportar un exercici extra de responsabilitat. Si bé és cert que sí que ens hem pogut reunir amb el portaveu del grup socialista i amb el regidor d'Hisenda, i això és d'agrair, la manera en les que els grups que no tenim una quantitat de funcionaris o gent experta en el tema per poder treballar les qüestions que fan referència als pressupostos, doncs ha sigut més difícil. I m'agradaria posar-ho de manifest i que sigui evidenciar que és gràcies a que vostès gaudeixen o compten amb una majoria absoluta, que crec que val la pena, que si creiem en com funciona això, governar majoria absoluta ha de comportar un exercici extra de responsabilitat. En aquestes trobades sí que és cert que hem parlat de qüestions menors al voltant del pressupost, i dic qüestions menors perquè també en aquestes trobades hem constatat que les nostres visions pel que fa a les prioritats de la ciutat doncs no són les mateixes. Nosaltres, i alguns dels grups ja ho estan comentant, suposo que la resta també ho farà, trobem a faltar un projecte engrescador per la ciutat, i per engrescador entenem un projecte que il·lusioni el conjunt de la ciutadania i també tota la gent que l'ha de dur a terme, que sigui capaç de captar i retenir el talent, que la faci singular, que la posicioni com la capital de comarca que és i que contribueixi al creixement de Catalunya, en tant que és una ciutat de les més importants del país. Ens han passat els fons Next Generation per davant, uns fons que nosaltres vam acordar amb vostès i que vam aprovar com utilitzar-los, els hi vam donar suport, i ens han passat per davant i vostès crec que no han sabut aprofitar-los per poder tirar endavant un projecte d'aquestes característiques. Ens diuen que els projectes transformadors són el Connecta Congost i la reforma de l'Avinguda Sant Esteve. Ja saben vostès del nostre parer al voltant dels dos projectes, si bé creiem que són projectes importants per a la ciutat, sobretot el de Connecta Congost, si va connectat amb tota la realització de l'Anella Verda, creiem que la prioritat no era l'Avinguda Sant Esteve, i això ja ho saben i volem posar de manifest. Tanmateix, avui el que ens ocupa, més enllà dels projectes més o menys engrescadors, és parlar d'aquests pressupostos, d'aquesta proposta de pressupostos del 2025, i com han comentat alguns dels companys, nosaltres sí que hem volgut fer un exercici, ho hem intentat treballar aquests pressupostos, ja no només a partir dels ordenances, sinó també a partir del debat de l'estat de la ciutat, de forma conjunta, i per tant el que vam voler fer a les ordenances, o en el debat d'ordenances, és presentar propostes que generessin o alliberessin certes partides o certs ingressos per poder-los utilitzar en aquest debat de pressupostos. Nosaltres vam presentar unes propostes que podien arribar a generar fins a 220.000 euros, per una part o per una banda l'eliminació de la bonificació dels vehicles elèctrics, segons el que ens han calculat vostès, si s'eliminava totalment representaria un augment de 200.000 euros, com que no s'ha eliminat només el 50% representa 100.000, i després per una altra banda la taxa als caixers automàtics representava, segons el que nosaltres creiem que podíem cobrar fins a 100 euros al mes a les entitats bancàries, generava fins a 20.000 euros. Estem parlant de 220.000 euros que es podien destinar, o que li proposàvem i els hi hem proposat com els podíem gastar en aquests pressupostos. I no només això, sinó que en aquest debat de pressupostos també els hem proposat alliberar 32.500 euros
reduint les aportacions dels grups municipals a un 10%. Una reivindicació que aquest grup ha fet de forma reiterada en els últims temps. Hem plantejat l'opció dels topalls, hem plantejat diferents vies per actualitzar això, perquè som molt conscients de que aquestes aportacions són imprescindibles, especialment per grups com el nostre, que les necessiten per poder funcionar diàriament i per poder treballar en aquests àmbits, però que creiem que s'han de regular d'alguna altra forma i que crec que és un debat que tots els grups hem d'abordar, perquè ens arriben informes d'intervenció al voltant d'aquesta qüestió, de que els diners que s'assignen als grups municipals haurien d'estar destinats a gastar-se a la ciutat, i també és important que abordem aquest debat i que crec que val la pena fer-ho, perquè així evitem temptacions populistes al voltant d'aquestes quanties, com ja està passant, no, al capdamunt del nord de la C-17. No? Per tant, val la pena que tots els grups municipals ens sentem a parlar d'això, perquè hem de ser realistes amb els contextos en els que ens trobem, hem de ser, en certa manera, empàtics amb la ciutadania, i creiem que aquesta és una forma bastant fàcil d'alliberar certes partides. Bé, doncs, com veuen, nosaltres presentàvem unes propostes d'ordenances fiscals i unes propostes en els pressupostos per generar al voltant de 250.000 euros, ja sé que no és gaire, però també ens agrada ser realistes, perquè, òbviament, com que hem hagut d'abandonar el tema de l'FP, perquè els Next Generations doncs, ja no arribem a poder-los gastar en això, doncs hem decidit ser realistes i no fer cartes als Reis per veure si no podíem tirar endavant qualsevol cosa. La primera qüestió que creiem que podíem fer, o la primera proposta, òbviament les propostes no les podem fer totes a la vegada, el que passa és que ens hi presentem diferents propostes perquè vosaltres poguessin triar, vostès poguessin triar en què les volien destinar. Nosaltres creiem que la primera proposta valia la pena comprar o rehabilitar habitatge. Fa mesos que insistim en un inventari de les propietats d'aquest Ajuntament per poder determinar si hi ha alguns d'aquestes propietats que es puguin rehabilitar i destinar a habitatge. Si no, doncs potser valdria la pena comprar-ne. No sé si hem de gastar els 150.000 euros en comprar-la, no sé si podem aconseguir crèdits favorables per comprar-ne més. Sabem que Granollers Promocions destina 62.000 euros en crèdits que fan referència a hipoteques de pisos i de propietats. Doncs bé, valdria la pena potser plantejar-nos això. Creiem que l'habitatge, com s'ha dit també anteriorment, és una prioritat, i sé que potser la resposta a aquesta proposta la puc llegir avui al 9-9 i segurament demà al SOM o els propers dies en el SOM, en el sentit de que han posat a disposició de la Conselleria de Territori uns metres quadrats per construcció de vivenda. Suposo també que s'hagin posat a disposició ara no tindrà a veure amb el color del partit que governa la Generalitat de Catalunya, perquè ja en l'estat de la ciutat em van dir que això no anava de colors, i entenc que va per aquí el tema. Si aquesta opció no els agradava, els presentàvem o els proposàvem també gastar recursos en el museu. Nosaltres creiem que val la pena invertir en fons propi i en dinamitzar-lo i en millorar les exposicions, fer-ne més i fer-les millor. Això vostès hi dedicaran 20.000 euros d'inversions, cosa que no està malament, millor això que res, però també val la pena comentar al voltant del pressupost del museu, que dels últims 3 anys és pràcticament idèntic, i en lloc que es veu reflectit el fet de que hagi estat tancat al voltant de 6-9 mesos. No? Per tant, jo crec que suposo que ens haurem d'esperar a analitzar l'execució del pressupost 24 per veure quina afectació ha tingut, però jo crec que valdria la pena, o seria més honest, fer uns pressupostos que tinguessin en compte aquestes qüestions. No? Respecte a una altra proposta que també els havíem fet, i que en aquesta sí que més o menys ens podem entendre, nosaltres vam creure que un cop abandonat el projecte a curt termini de la formació professional o de la construcció del centre de formació professional calia fer un esforç en la retenció de talent. Proposàvem fer servir aquests diners que s'havien generat amb aquestes noves taxes per retenir el talent a la ciutat i donar oportunitats als joves engegant nous projectes a la ciutat. Aquí sí que sembla que ens van escoltar, suposo que no serien només nosaltres que presentàvem això, he sentit el senyor Moya que va fer referència a aquest tema.
I veig que, esperem que aquests 40.000 euros que vostès destinen a la creació d'empreses permetin que joves recent titulats puguin realitzar els seus projectes empresarials a la nostra ciutat. Ara toca treballar en les bases d'aquests ajuts que la portaveu ja ens ha fet arribar perquè puguem treballar al voltant d'això i a veure com incorporem aquesta qüestió. Per tant, en aquest sentit, una miqueta sí que ens han fet cas i els ho agraïm. I finalment, l'altra proposta és que calia destinar alguns recursos d'aquests que havíem generat a l'acollida dels nous granollerins i granollerines, tenint en compte que cada any s'empadronen a Granollers 1.000 habitants més. I no tots són recent nascuts, això cal tenir-ho en compte. Aquest grup considera que es podria ampliar la partida d'activitats del català que es manté igual que aquest 2024. Jo crec que valdria la pena poder fer un esforç perquè ha de quedar clar que el català és la llengua d'acollida d'aquest país i l'eina a l'abast que tenim per fer sentir a tothom que forma part d'aquest. Aleshores jo crec que valdria la pena treballar-ho i crec que des dels pressupostos municipals això es pot posar de manifest. No és una qüestió que rebenti altres competències, no és una qüestió que rebenti altres instàncies, sinó que des dels pressupostos municipals això podria fer palès. I ja acabo, alcaldessa, perquè veig que m'està vostè mirant com si em quedés poc temps. Bé, doncs, com per ara, com veuen des de Granollers Primàries, no enfoquem aquests pressupostos com una carta als Reis, que li enviem al senyor Pujades. Som molt conscients de les dificultats i del context i també som molt conscients que formant part de l'estat espanyol els municipis catalans estan escanyats i viuen ofegats. I és per això que des del nostre grup hem intentat ser realistes i demanar allò que creiem que sí que podíem abordar amb les taxes que havíem generat. Suposo que no els hem sabut convèncer del tot i és per això que nosaltres votarem en contra d'aquests pressupostos. Moltes gràcies. Granollers Primàries.